moltes gràcies per venir a la Gran Evasió. Començarem amb un tema que no està a cap disc, no? No. Expliqueu-nos. Ha estat als concerts, aquests últims concerts, però encara no està a cap disc i no sabem si estarà en el segon, però la idea és que sí. Molt bé. Que sí. Doncs us agraïm molt que ens feu aquest tema inèdit. Quin és el títol? Metamorfosis. Doncs quan vulgueu, demà amb Zels pels oients de la Gran Evasió. And I must say it starts to smell. And I must die before being ripped by the shells. And then I see your face again, and then I see your mouth again, and then you look to her again, and then my veins get frozen. And yes, it's me wanting to you again.